instruccions i no és que hi entengui molt el soldadet, però que volin els falciots d'una voladín que la terra és a prop. I tan a prop deu ser que baixa el capitany no se'n va nerviós mentre cova la instrucció. Concentreu-vos, soldadets, sigueu prudents i arrepeu-vos en la vida en les ungles i en les dents. Ja cobert els homes resen, ja cobert els homes resen. I fa un moment molt convençut el soldadet i acaricia el seu fusell intentant no pensar en res.